El Servei de Turisme del Consell Comarcal promociona la campanya d'estiu 2023 al Vallès Oriental. Ho fa enumerant tot allò que ofereix el territori com si es tractés d'una recepta, com per exemple amb una copa del millor vi, una cistella de productes singulars o una tassa d'història. El Vallès Oriental com a tal no té un atractiu turístic concret, però té molts atractius turístics, no? I hem volgut deixar una recepta per gaudir d'un bon estiu a la nostra comarca, no? Tots els ingredients que tenim a la nostra comarca, des de benestar, turisme natura, turisme esportiu, molts aspectes, turisme gastronòmic, molts aspectes que fan que la nostra comarca sigui un espai de turístic. El sector turístic es prepara per a un estiu amb xifres d'ocupació i de visitants elevades, recuperant així les del 2019, les quals esperen superar. Tornem a números prepandèmia, és a dir, que per nosaltres aquesta consolidació dels números prepandèmia són molt importants, tot i que som ambiciosos i, per tant, doncs, volem anar més, és a dir, no volem quedar-nos aquí només. De fet, aquest turisme ja ha començat a arribar amb els festivals i les activitats culturals que s'han realitzat en les darreres setmanes. Mollet ha fet un festival de música, d'altres tenim festes majors a molts municipis d'aquí de tota la comarca i, per tant, això ha fet que ja es vegi molt moviment a la nostra comarca, no? Des del Servei de Turisme del Consell Comarcal també ressalten la importància que els turistes repeteixin més vegades o inclús que aquests vinguin a qualsevol època de l'any. El que sí que volem és que el turista que ens visiti escollegi el Vallès Oriental, òbviament, però hi torni. És a dir, aquest és el nostre objectiu. Una iniciativa que convida tothom a fer un tast del nostre territori.